factor important també és la part organitzativa. Aquí es cometen molts errors. Principalment, el principal error és vestir-nos d'hombre, mujer, orquestra i voler-ho fer tot, tots els aspectes de l'empresa, assumir-los. Sí que és veritat que al principi s'han de mirar molt els diners i que és una manera d'estalviar, no? Fer-se totes les coses un mateix, però al final això ens porta desgast, moltes hores de treball i un cansament important que fa que no donem l'abast i que el que hauríem de fer bé, que és la nostra feina, no es faci tan bé perquè estic fent altres coses, no? Per exemple, la neteja del local la faig jo, tota la part de comptabilitat i gestoria la faig jo, la part de xarxes i màrqueting la faig jo, els aparadors els faig jo, les compres, les vendes, atendre el client, tot, no? Que són moltes coses i les hores del dia són les que són. Llavors, també necessitem reposar i també necessitem anar a casa i desconnectar un moment per poder pensar i per poder centrar-nos en el que és el projecte. Llavors, sí que està bé assumir el que podem o el que sabem fer millor, però les altres coses a vegades és millor externalitzar-les i que les faci un professional i que ens cobri 50 euros al mes per aquella cosa. Per tant, el que hem de fer és valorar al principi què faré jo, què sí que puc fer i què no. Què no faré? Perquè el que no faré tindrà un cost que jo quan faci l'apartat de números el posaré en allà i quan busqui la viabilitat ja m'ho reflectirà, no? O sigui, el negoci ha de sortir viable considerant aquests costos de tot el que jo no puc fer, perquè sí que ho podré fer durant un temps potser, però no ho podré fer durant anys. Per tant, això voldrà dir costos que he de considerar per veure si realment és viable el negoci. Perquè si a la que jo incorporo tots aquests costos el negoci deixa de ser viable, doncs la veritat és que el negoci realment no és viable, perquè es tracta de poder viure del teu negoci, no de morir darrere del negoci treballant a totes hores. Per tant, siguem realistes, aquí la veritat és que ens autoenganyem moltes vegades en aquest aspecte, intentar ser realistes, no? Què puc fer i què no puc fer. Normalment el que hem de fer és el que se'ns dona bé. El que no se'ns dona bé ho hauríem d'externalitzar. Per tant, considerem-ho també i intentem no equivocar-nos en aquest aspecte.